Els directius d'Iqoxe, José Luis Morlanes, Juan Manuel Rodríguez i Gerard Adrio també hauran de respondre sobre la posada en marxa d'un nou reactor mentre el que havia de substituir continuava en funcionament. Segons ha avançat el Diari de Tarragona, la jutgessa veu indicis de delicte en l'actuació de l'empresa i els tres directius i ha deixat la causa i esta per judici. Es tracta d'una causa separada que es va obrir durant la instrucció del cas obert per l'explosió de gener de 2020. És la tercera peça del cas que s'afegeix a la peça principal centrada en l'explosió que va causar tres morts i també a una segona que investiga els vessaments d'aigües residuals al mar sense depurar entre els anys 2017 i 2020. En totes elles s'adjutja l'empresa i els seus màxims dirigents en el moment de l'explosió. Són José Luis Morlanes, conseller delegat de l'empresa, Juan Manuel Rodríguez, qui dirigia la fàbrica, i Gerard Adrio, que era el coordinador de seguretat de la planta d'Iqoxe. En espera de conèixer els detalls d'aquest últim auto, tots tres s'enfronten a una petició d'11 anys de presó per l'explosió i també d'entre 2 i 5 anys més si es prova que causessin danys greus al medi ambient. Les altres dues causes que ja han tancat la fase d'instrucció. Per l'explosió, la peça principal del cas, els acusats s'enfronten als càrrecs dels delictes d'estralls i danys, tres delictes d'homicidis imprudents i 13 per lesions, un delicte de funcionament habitual de l'empresa en condicions inadequades de seguretat i un darrer contra el dret dels treballadors.